amb la gestió adequada de conflictes, doncs és un eix estratègic de la nostra conselleria i també del govern de la Generalitat, una gestió de conflictes que passa per la mediació, però que va més enllà de la mediació. Amb aquesta voluntat d'eixamplar la mirada, pretenem donar una resposta a un context d'augment dels punitivismes, de la judicialització dels conflictes, de la polarització o de l'auge de l'extremisme i la intolerància. Davant d'aquestes problemàtiques creixents, la resposta que volem donar com a govern de la Generalitat és més cultura de pau, més diàleg, més democràcia. Una millor gestió dels conflictes enforteix la nostra convivència i també la cohesió social del país. Catalunya ha estat referent a nivell internacional en la cultura de la pau i en la promoció del diàleg. Hem sigut pioners en iniciatives com la creació del propi Centre de Mediació de Catalunya, el Servei de Justícia Restaurativa, l'Àrea de Mediació dels Mossos o els programes de mediació escolar, per posar algun exemple. I la voluntat que tenim com a govern ara és la de consolidar i reforçar aquestes experiències. Volem que el paradigma de la cultura de la pau i de la gestió adequada de conflictes impregni tots els organismes de govern i les seves polítiques públiques i una mirada que permeabilitzi els diversos nivells territorials i arribi també als organismes privats i al teixit social i comunitari. I per aquest motiu, doncs, estem treballant en un pla nacional de gestió adequada de conflictes, una planificació que interpel·la els diversos departaments de la Generalitat, ja que tots, d'una manera o altra, tenen serveis o instruments de gestió de conflictes i un pla que ha de ser construït i que ha de ser dialogat amb el món local i amb el teixit social, econòmic i comunitari. I amb aquest pla pretenem identificar nous reptes de conflictes emergents per poder prevenir-los i per poder gestionar-los. I també volem coordinar, volem estandarditzar, protocolaritzar serveis i circuits existents. Aquesta, doncs, és una estratègia que va més enllà del Departament de Justícia. És una estratègia, és un pla de país. Estem en aquests moments acabant la fase de diagnòstic del pla. Ens hem centrat en mapejar els serveis existents i en identificar totes aquelles experiències que poden ser explicades dins aquest calaix de la gestió adequada de conflictes, experiències de mediació i experiències que podrien situar-se en un terreny més ampli de la gestió adequada de conflicte. Just després de Nadal convocarem una sessió constitutiva del que hem anomenat la Conferència de la Gestió Adequada de Conflictes, un espai de governança participada on hi participaran actors institucionals de diferents nivells territorials, organitzacions socials i econòmiques, experts del món de la mediació, acadèmics i, per tant, ens agradaria que fos un espai participat en la construcció d'aquest pla. Paral·lelament, també en el marc d'aquest pla, estem enllestint, com segurament alguns sabeu, un projecte de llei de mediació i ADR que ben aviat podrem aprovar a govern. ADR, en les sigles en anglès, vol dir la gestió alternativa de conflictes, gestió adequada de conflictes, i per tant, aquesta llei de mediació i ADR està ja en una fase força avançada per arribar a aprovació de govern. La llei governarà, la llei regularà els diferents instruments al nostre abast, la mediació, evidentment, on a Catalunya portem ja un llarg recorregut que es veu cristal·litzat amb la creació del Centre de Mediació, però també altres ADRs, la conciliació, el dret col·laboratiu, la negociació assistida. I ja per últim, i també
com una peça més del puzzle en el que avui no hi entrarem, però sí per donar una pinzellada. Estem donant també impuls a la mediació penal i a la justícia restaurativa amb l'objectiu d'atendre a les víctimes i a les seves necessitats, reparar el dany, restaurar la convivència per als afectats i afectades del delicte. En definitiva, totes aquestes iniciatives i experiències s'emmarquen en una aposta general per la gestió adequada de conflictes, una aposta, evidentment, del departament, però també una aposta de govern i de país, i que doncs, podríem resumir com a més punitivisme responem amb més empatia, a més polarització responem amb més diàleg i a més radicalització responem amb cultura de la pau. Ho fem amb un convenciment ètic perquè aquest model és un model que considerem que ens pot ajudar a solucionar, a gestionar els conflictes d'una manera que defensem els seus valors, que és més eficaç, és més eficient, funciona millor. Les societats més cohesionades són més capaces de generar prosperitat compartida, seguretat integral i convivència efectiva. Per tant, ho fem des del convenciment ètic i dels valors, però també ho fem des del convenciment de l'efectivitat, de l'eficiència. Una derivada que no és menor és que si som capaços de gestionar, d'abordar els conflictes de manera més madura, de recórrer als tribunals com a última ràtio, contribuirem també a descongestionar el sistema de justícia. I ja acabo. Elaborarem aquest Pla Nacional de gestió adequada de conflictes per al nostre país, perquè el nostre país avanci cap a ser una societat més cohesionada, més madura, més eficient i més segura, més convivencial i, per tant, una societat que creiem millor. A la vostra disposició, amb posterioritat a la directora, doncs, per si cal extendre'ns en alguna qüestió. Gràcies. Molt bé, doncs bon dia a totes i a tots. Seguint amb les paraules de la consellera, us explicaré una mica la idea de la campanya, subratllant la figura de la mediació com a forma més coneguda de resoldre conflictes que volem fer arribar a la ciutadania en la línia d'aquesta estratègia o pla nacional del que us hem parlat. De fet, la mediació és una forma de resoldre conflictes fora dels tribunals, d'aquí que solem parlar que és una forma alternativa, i també, després us explicaré per què considerem que també molt sovint és una forma adequada per l'empoderament que dona a les parts. La mediació és sempre un procés voluntari en el qual les parts implicades intenten resoldre el conflicte arribant a un acord satisfactori sobre la controvèrsia, sempre amb l'assistència d'un professional, que és el mediador, i de forma confidencial. El mediador és, doncs, la peça clau d'aquesta estructura perquè és un tercer que té l'expertesa suficient per ajudar les parts a trobar aquesta solució, en establir un diàleg entre elles i donar-los eines per arribar a aquest acord, si és possible. Per això el mediador ha de ser també imparcial. La mediació és adequada per qualsevol mena de conflicte. De fet, estem ajudant a les parts a trobar una solució. Ha estat molt desenvolupada històricament en els conflictes familiars, separacions, divorcis, cura i atenció de la gent gran, adopcions, acolliments, problemes de tutela, suports a la discapacitat, també tot el que és les herències, problemes sobre la distribució de l'herència, sobre les legítimes o inclús sobre els aliments, per exemple, entre pares i fills. I també és molt interessant en els àmbits del dret privat, on podem destacar doncs, totes les problemàtiques entre veïns, tant d'un mateix immoble com en la comunitat o en l'entorn, en el barri, diferències socials i culturals
sorgides de la convivència ciutadana, conflictes relatius a lloguers o a reclamacions de quantitat i també en l'àmbit mercantil, tant a l'empresa en general com en concret a l'empresa familiar i en l'àmbit de les fundacions o les associacions. Per tant, la mediació és versàtil i transversal. D'aquesta manera, l'impuls a la resolució alternativa de conflictes i en concret a la mediació és actualment una de les línies claus en l'actuació de la Conselleria de Justícia, Drets i Memòria a través de l'òrgan del Centre de Mediació de Catalunya, que és l'organisme que vehicula els processos en l'àmbit civil i mercantil. De fet, estem orgullosos de dir que és un centre de referència que recentment ha estat guardonat amb el Premi ADR European Awards de la Federació Europea d'Advocats en la seva assemblea anual. Per tant, és un reconeixement a la trajectòria del centre des de fa més de 20 anys. El centre té com a principal objectiu fomentar i difondre la mediació i facilitar l'accés a ella a tots els ciutadans, també estudiar les tècniques de mediació, gestionar el registre de les persones mediadores en l'àmbit privat, designar persona mediadora si així és el cas i fer el seguiment del procés de mediació quan es du a terme. A la vegada té la gestió de l'homologació dels títols i de la formació de les persones que han de ser cridades com a mediadors. El centre de mediació va gestionar l'any passat un total de 3.543 sol·licituds per activar processos de mediació, especialment en els àmbits de família o en l'àmbit del dret privat. El número de casos és representatiu de que aquestes són les dues àrees en les que abans ja us he mencionat i que són les que tenen més recorregut. Per a dur a terme aquesta acreditació i designació de mediadors, el centre adopta un model de col·laboració amb els diferents col·legis professionals que tenen mediadors formats en aquest àmbit mitjançant la figura dels convenis. Tenim uns 800 mediadors acreditats que són persones que des de la seva expertesa acompanyen els processos i ajuden a les parts a trobar l'acord. Per tal de garantir la qualitat en aquesta activitat de mediació, s'acrediten els mediadors en funció d'una formació de base homologada i un requisit de formació continuada que tots els mediadors estan obligats a complir periòdicament que garanteixen l'èxit del model. I aquí voldria destacar una de les darreres dades en aquest àmbit que valida aquesta búsqueda de la qualitat i el mètode empleat. Prop del 60% de les mediacions finalitzades en el període 2019-2022 s'han solucionat satisfactòriament. Per tant, s'ha arribat a un acord. La tendència és molt positiva i marca els millors resultats des de fa 10 anys. De fet, només en l'any 2022 es produeix un increment del 28,3% de les mediacions finalitzades amb acord respecte de l'any 2019. Per tant, entenem que aquest model que valida la qualitat i l'expertesa del mediador que intervé és el que cal continuar. La mediació, la designació de mediació pot arribar per petició directa de les parts, que és la gran majoria, per tant, són les pròpies parts les que decideixen o una d'elles que decideix demanar aquest servei i també hi ha una part més petita de derivació judicial. Per tant, són temes que ja estan judicialitzats, però que el jutge considera que es pot mediar o les parts així li demanen i, per tant, es du a terme una mediació com a parèntesi en la reclamació judicial. La mediació presenta un evident valor afegit perquè té molts avantatges. En primer lloc, aborda els conflictes des de la seva arrel. Busca quina és la causa del conflicte i treballa sobre aquesta base. També dona el protagonisme a les parts que cerquen l'acord. Són elles mateixes les que busquen quina és la millor solució. I això permet trobar solucions més duradores perquè no estan imposades per un tercer, jutge, àrbitre, sinó que estan buscades per ells mateixos durant tot el procés de mediació. Per aquests motius, contribueix a promoure una convivència pacífica i dialogada i suposa una aposta clara i decidida de la Conselleria
per una cultura menys adversarial i confrontativa en la gestió dels conflictes. En resum, la potenciació de la mediació pretén donar eines als ciutadans i a les ciutadanes per tal que coneguin la mediació i, eventualment, altres ADRs als quals ja s'ha fet menció, prenguin part activa en la gestió i la resolució dels conflictes que els afectin i també, i per aquest mateix motiu, es responsabilitzin de la seva solució. Això aconsegueix també un procés menys lesiu per les parts que un procés judicial i segurament serà també un procés més ràpid. Aquesta idea enllaça clarament amb la iniciativa que anuncia la consellera, que passa per la definició d'un pla nacional de la mediació i la gestió alternativa de conflictes. Hem apostat per una clara transició a un model de resolució de conflictes basat en l'autonomia de les parts. És evident, però, que aquest canvi important de paradigma necessita complicitats tant en l'administració local com en els professionals del sector, com també en l'administració pública. En aquest context, la campanya de comunicació que llançarem en breu busca que el conjunt de la població es familiaritzi amb la mediació i els altres ADRs i conegui les possibilitats que té a l'abast en aquest àmbit. La campanya exposa com la mediació pot ser una via per resoldre conflictes en els que ens podem trobar tots i totes sense haver de passar per un procés judicial i emfasitza la figura del mediador. És gràcies a la intervenció especialitzada d'aquests professionals experts que és possible gestionar i, eventualment, arribar a un acord satisfactori. El lema de la campanya és «Quan ens entenem, trobem la solució». I aquest lema pretén ser una mica la síntesi d'aquestes idees que els he estat exposant. La idea d'un tercer professional, la idea de les parts empoderades per buscar una solució i la idea de que la mediació pot estar a l'abast de la ciutadania quan així ho necessiti. La campanya té diversos formats, un espot de ràdio, un de televisió, enganxada de cartells, difusió a xarxes socials i també hi haurà una càpsula per televisió del número 012 especificant qüestions sobre la mediació. Si us sembla, tot seguit projectarem l'espot de la campanya i després podem obrir un torn de paraules per a les intervencions que sobre el que hem dit vulgueu fer. Gràcies per la vostra atenció. Hi ha una manera diferent d'encarar els conflictes. Una eina que, a més, està a l'abast de tothom, que ens apropa quan ens costa resoldre un conflicte familiar, que evita que donem voltes al mateix problema i procura acords àgils, com ara entre empreses, que ens porta a l'equilibri al barri o al veïnat, fent que tothom hi guanyi. Aquesta eina es diu mediació, perquè quan ens entenem, trobem la solució. Generalitat de Catalunya, sempre endavant. Sí, bon dia, sóc la Blanca Blai de l'ACN. Jo crec que la idea ha quedat molt clara d'aquest canvi de xip o de dinàmica, però m'agradaria si podeu concretar, parlàveu d'eines que la ciutadania tindrà. Si un ciutadà vol fer ús d'aquests serveis de mediació, què ha de fer? Quins passos ha de seguir? Si és un servei gratuït i com preveieu que funcioni? I també si hi haurà més recursos disponibles o de moment compteu amb aquests 800 mediadors acreditats i és suficient. Gràcies. Bé, la possibilitat que hi hagi una demanda del ciutadà de qualsevol d'aquests serveis ja existeix. De fet, m'he referit a les dades abans. És un servei que existeix. El que volem és acostar-lo més a la ciutadania perquè som conscients que potser hi ha un element d'invisibilitat de vegades. Per tant, a través del web de la Conselleria de Justícia, l'apartat de mediació, allà es troba tota la informació, la forma de fer la sol·licitud, etc. Per tant, és un servei que estem posant una mica, estem visibilitzant i sobretot en la línia que hi ha gent que coneix aquest tipus de servei i el centre de mediació, però el coneix només per conflictes familiars. Si us heu fixat en l'espot, estem passant per diferents conflictes. Conflictes a l'empresa, conflictes en l'àmbit del veïnat, del barri, perquè
la mediació és possible en molts àmbits i no només en aquells que potser tradicionalment s'ha desenvolupat més. Per tant, entenem que el servei existeix, continua igual i serà repensat en l'àmbit del Pla Nacional. De moment, els efectius que tenim són aquests en concret. El servei és un servei amb tarifes públiques que pot ser gratuït en el cas que hi hagi benefici d'assistència jurídica gratuïta i, a part, és un servei que es dona des del centre de mediació que no exclou mai la prestació privada de serveis de mediació. Hola, bon dia, soc el Sergi de l'Agència EFE. Pregunto respecte del pla del Pla Nacional de Mediació, més o menys quan estaria enllestit a nivell de dates i després, simplement com a aclariment, entenc que aquest pla deixa al marge l'àmbit penal. No, mira. A veure, el Pla Nacional de Resolució Adequada a Conflictes, certament, potser aquest nom no és el que acaba sent, o sigui que aquí també en el procés d'elaboració també acabarem de definir el nom. Aquest pla, diríem, en aquests moments estem en una fase de diagnòstic. El que en aquests moments estem fent és diagnosticar, fer un mapeig de tots els serveis de mediació i resolució adequada de conflictes que tenim en el marc del Govern de la Generalitat, que hi ha també en el marc d'altres governs, sobretot en el món local, i també consells comarcals, i tot el que pot haver-hi d'experiències en l'àmbit social, en l'àmbit comunitari, també fins i tot en l'àmbit sociosanitari. Per tant, estem en aquesta fase d'elaboració del diagnòstic i del mapeig de la realitat que en aquests moments existeix. Després de Nadal, el que farem és ja passar a la fase, diríem, d'elaboració del contingut del propi pla a partir d'aquesta diagnosi que ja tindrem i s'obrirà també una dimensió participativa en l'elaboració d'aquest pla, que és la convocatòria d'aquest espai de participació, de deliberació, on comptarem amb la participació de diversos nivells territorials, amb la participació d'experiències de la pròpia Govern de la Generalitat, d'experiències que estan funcionant, amb la participació del teixit de les entitats municipalistes, del teixit associatiu econòmic i també d'experts i del món universitari. Per tant, aquest espai ampli que ajudi a construir tot el que ha de ser la planificació per fer un salt qualitatiu a nivell de país en la resolució adequada de conflictes. Per tant, posar en comú, per un costat, posar en comú poder fer tindre aquesta mirada conjunta del que hi ha, però a més també poder projectar accions, mesures que puguin suposar un pas endavant. De quins tempos estem parlant? Aquest espai de participació l'obrirem després de Nadal i aquest període d'elaboració del pla ens en podem anar fins a la primavera, final de primavera. Sent realistes, podríem tindre un pla sobre la taula a mitjans d'any. I aquí, en aquest pla, no, diríem, tindríem, a grosso modo, tres tipus d'experiències. Per un costat, les experiències de mediació i ADR, les que segurament podem identificar més que s'estan treballant sota el paraigües del centre de mediació, les experiències de mediació i ADR. Un altre gruix d'experiències que serien més les experiències comunitàries, les experiències socials comunitàries, i un tercer
nivell que serien les experiències de justícia restaurativa i en l'àmbit penal, en l'àmbit també de la mediació penal. Per tant, estaríem parlant d'aquests tres nivells. Dintre d'aquests tres nivells, doncs, hi hauria la llei, hi hauria una estratègia específica amb justícia restaurativa i altres mesures que anirem desenvolupant, però mesures que ja han començat a caminar i que estaran sota aquest paraigües, sí que us podem comunicar la llei ADR, la llei de mediació i ADR i l'estratègia de justícia restaurativa.